Exercicis de columna cervical. Els objectius d'aquests exercicis són reduir el dolor o les molèsties de la zona cervical, augmentar la mobilitat i la força i millorar la postura. És recomanable que realitzeu exercici aeròbic, com per exemple caminar. Mentre realitzeu els exercicis, podeu notar tibantor, però no dolor. Sobretot seguiu les instruccions del o de la fisioterapeuta pel que fa al número de repeticions, freqüència i duració dels exercicis. Realitzeu moviments circulars amplis amb les espatlles lentament, amunt, enrere i tornar a repetir. Mentre traieu aire, porteu les espatlles endavant tancant el pit. Després, agafeu aire i tireu les espatlles cap enrere ajuntant els omòplats. Allargueu-vos cap al sostre, com si creixéssiu, mantenint la mirada endavant. Porteu la barbeta cap endarrere, fent el gest de treure papada. Mantingueu la posició i torneu a l'inici. Exercicis per guanyar mobilitat. Inclineu el cap endavant lentament i torneu a la posició inicial. Després, intenteu mirar cap al sostre i, de nou, torneu al punt inicial. Gireu el cap cap a la dreta com si volguéssiu mirar endarrere. Torneu al punt inicial i feu el mateix cap a l'esquerra. Exercicis per enfortir la musculatura frenant el moviment amb la mà. Poseu la mà al front i intenteu empènyer el cap endavant mentre la mà oposa resistència. Ara, col·loqueu les mans darrere del cap i feu força endarrere. Amb la mà un lateral del cap, per sobre de l'orella, feu pressió cap al costat. Repetiu el mateix a l'altre costat. Estiraments. Inclineu el cap a un costat tot el que pugueu, fins a notar tibantor. Podeu ajudar-vos amb la mà per fer-ho més intens. Ara porteu el cap endavant com si volguéssiu mirar la panxa. Notareu l'estirament a la part posterior del coll. Si voleu fer-ho més intens, col·loqueu les mans darrere del cap. Acosteu el nas cap a l'aixella i mantingueu l'estirament. Podeu ajudar-vos amb la mà per fer-ho més intens. Aproximeu el pit a una cantonada, mantenint els avantbraços fixes a les parets, fins a notar un estirament a la zona pectoral. És molt important que mantingueu els estiraments el temps que us indiqui el o la vostra fisioterapeuta i que seguiu les indicacions que us doni.